Ben trobats a Sintonits d'Europa. Un dels passatges que més em van impressionar de la vida del Buscón Don Pablo de Quevedo va ser quan, com a servent, aquest s'allotja en una miserable pensió i conviu amb uns aprenents d'advocat. Aquests estudiants, miserables també, van vestits a la moda de llavors, de negre, que era el color dels rics i els nobles. Però l'autor ens explica com, en realitat, vesteixen tots de parracs i retalls, però això sí, ben cosits i col·locats, talment que, de lluny, arriben a enganyar a qui els mira, encara que de prop no enganyen a ningú. I això sí, el que dubti de la seva noblesa surten darrere seu amb l'espasa desenvainada. Això és exactament el que ens està passant amb els que s'autodefineixen com a constitucionalistes. A la menor excusa, discurs del rei o acte que pogués ser tergiversat, surten en tromba defensant la indissolubilitat de la pàtria, l'espanyol o la intocabilitat de la Constitució. I a més, presumeixen de ser europeistes, com si això fos la pertinença a un club de moda, que l'únic que se'ls obliga és a portar la jaqueta blava el dia que hi ha partit de golf. Però la realitat és una altra. Europa, la Unió Europea, no és el club on es juga el golf mentre s'arreglen uns negociats. D'això que a Espanya, o millor dit, el seu govern i les seves classes dirigents rebin sonors fracassos a Luxemburg. La Unió Europea s'assembla més a l'usurer Shylock del mercader de Venècia que a Phileas Fogg. I un usurer, recordem-ho, ofega, però mai mata les seves víctimes. Aquestes víctimes que, com els advocats de Quevedo, vestits de parrac, volen aparentar ser gentilhomes. La cosa funciona així. Cada mes, amb bombo i roda de premsa, el nostre president va al Consell d'Europa i allí, dia sí, dia també, truca a la finestra de pagaments i avançaments que té Brussel·les. A canvi d'actius i altres favors, els estats cedeixen competències. Competències vull dir sobirania, que queden definitivament a les mans de la Unió Europea. I així, mes rere mes, any rere any, dècada rere dècada. Imaginem-nos que en el 1976 la nostra Constitució era un frondós arbre. Cada mes, el president de govern serra una de les branques i se l'emporta a Brussel·les per bescanviar-la per alguna cosa que el govern necessita. Actius, accés a les empreses espanyoles a béns i serveis, diners, respectabilitat o ajuda en un problema intern. I així, a mes, any rere any, dècada a dècada, la sobirania s'ha anat traspassant a la Unió Europea. I tornar enrere ja no és possible. Segons una valoració recent, l'estat espanyol ha rebut 3.000 euros per habitant i any des de 1986. Si fan aquest càlcul en una calculadora de les usuals, veuran que se'ls torna boja. 10 elevado a no sé quanto. I així, 36 anys més tard, tornar enrere, tornar al que ens han donat, és impossible. Només en poden sortir els països que han pagat més del que han rebut. Parlem dels països nòrdics, que són els que imposen les condicions perquè són els que paguen. Els diners no surten de sota de les pedres. La nostra Constitució és, doncs, un pi al qual li queda el tronc i poca cosa més. No perquè s'hagi fet vella,
que certament el país ha avançat molt aquests anys. Parlem de la Constitució del destapi, sinó perquè del 85 al 90% dels seus drets i obligacions han canviat de titular. I entre les coses que ja no es decideixen a Madrid hi ha, per exemple, la política laboral en majúscules, i entre elles l'índex d'interinitat. Quants interins pot tenir l'administració pública espanyola? La central, l'autonòmica o la local. Una altra cosa és que els interins encara no han assumit que a Brussel·les hi ha Shylock i no el Capità Amèrica. Però la realitat és que hi ha moltíssima gent que viu i ve del conte de la Constitució. I no són sols els polítics. Centenars de catedràtics i professors universitaris de Constitucional que no es donen per al·ludits i continuen elucubrant sobre mons paral·lels. Magistrats que veuen perillar estar a la cúspide de la piràmide. Funcionaris amb butlla i cotxe oficial. Mossens amb concordat. Militars als quals se'ls enfonsa el seu món autàrquic. I, sobretot, aquells que es beneficien del butlletí oficial de l'Estat. Aquells que tenen privilegis i immunitats heredades de la dictadura i volen conservar-los tant sí com no. I tots ells es diuen demòcrates i europeistes. Però això sí, ningú va de boca perquè els hi va el negoci. Igual que els gentilhomes de pega del Buscón de Quevedo, creuen que aparentant i sortint amb l'espasa desenveinada, ningú notarà que viuen de parracs i del record d'una grandesa que mai no va existir, almenys pels ciutadans normals. I és que no és un problema dels constitucionalistes. Els constitucionalistes són el problema a Europa. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix que subscriguis al canal activant la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda!